El carrer dels Canonges és un dels principals carrers de la ciutat medieval on residien els senyors laics i els eclesiàstics. El nom del carrer recorda encara la importància i el gran paper que tenien els canonges en el govern de la ciutat. Un sector important amb gran poder adquisitiu i que gaudia juntament amb el bisbe de notables privilegis. El Portal Vell d'Andorra és el principal vestigi que es conserva de l'antic conjunt de muralles i reductes fortificats que van protegir i encerclar la Seu d'Urgell. És una portalada en arc apuntat que comunica el carrer dels Canonges amb el carrer Major. Cal Roger, juntament amb Cal Armenter, és un dels edificis més notables del carrer. Està situat entre mitgeres i té planta baixa i 3 pisos. L'accés principal es troba dins d'un espai porticat, definit per 4 columnes octogonals amb capitells que mostren diversos elements decoratius, entre d'altres, uns florons i un dimoniet a la cara interior. L'entrada principal presenta un gran portal adovellat en arc apuntat, que presenta 3 petxines esculpides, una a la clau de l'arc i les altres 2 a les arrencades. Seguim baixant i trobem l'edifici de Cal Armenter, construït sobre 4 columnes de secció octogonal que sostenen els embigats de fusta sobre els quals s'aixequen els pisos superiors. Aquestes columnes estan coronades per capitells que exhibeixen mitges llunes esculpides. La façana del carrer de Sant Just manté tot el seu caràcter medieval. 2 grans portalades adovellades amb arcs apuntats s'hi obren a la planta baixa, flanquejades per les mitges llunes del llinatge promotor. Durant l'edat mitjana, els bisbes urgellans anaren canviant la ubicació de la seva residència d'acord amb les circumstàncies de cada moment. Avançat al segle XIV, van construir el nucli del que seria l'actual palau al sector de llevant de la ciutat. El primer palau tenia una funció clarament defensiva que s'unia a la residencial i estava adossat a la muralla de la Seu. El carrer Major és el carrer porticat que contorneja la façana nord i ponent de l'antiga ciutat. És fruit de l'expansió extramurs que durant el segle XIII va donar lloc a la creació de nous barris cap a ponent, tal com reflexa la documentació de l'època on es parla de la Vila Vella i la Vila Nova. Les mesures de la bladeria era el servei de mesuratge dels blats. Mitjançant aquestes mesures es podia controlar la compra i la venda de gra. Es tracta d'un bloc de pedra treballada amb 3 mesures de diferents capacitats, acabats en unes portelles per on s'omplien els sacs de gra un cop mesurats. Les mesures de pedra que podem veure avui al carrer Major daten de 1579, malgrat que la data fou modificada per uns veïns canviant el 5 per un 3 al 1379. Cosa que pot portar confusió. Cal Serrano és un dels edificis més destacats del gòtic civil de la Seu d'Urgell, que podríem datar al segle XIV, com Cal Armenter i Cal Roger. S'aixeca a la cantonada del carrer Major amb el carrer de Santa Maria. La façana principal de l'edifici, oberta al carrer de Santa Maria, presenta a la pes original de l'edifici. L'arcada més pròxima al carrer Major presenta esculpit en la dovella d'una de les arrencades, un animal fantàstic en forma de griu, meitat lleó meitat àguila, que podria haver estat relacionat amb el símbol familiar dels promotors de l'immoble.